Déu vos guard. He titulat aquest Els quatre vents, les vacances d'un cristià. Davant d'un títol semblant, és possible que sorgeixi la pregunta: quina diferència hi pot haver entre les vacances d'un cristià i les de qualsevol altra persona? La resposta podria ser que un cristià porte a la caravana de les seves vacances la fe. No pot deixar-la a casa per recuperar-la a la tornada després d'unes setmanes de despreocupació o de febre viatgera o de quietud d'hamaca. El descans és necessari per a qui treballa, i tant de bo que moltes persones puguin trobar uns dies de festa també enmig de la crisi que afecta de ple o esquitxa tantes persones. Però el descans no sols no és incompatible amb la pràctica cristiana, sinó que un cristià conseqüent la necessita si vol passar-s'ho bé. Pot ser canviar d'horari o canvi de parròquia si es desplaça, però la referència a Crist la trobarà en qualsevol temple humil o en una catedral, o en aquesta catedral natural que són els paisatges que semblen fets per a la contemplació i el gaudi de l'ésser humà. Personalment m'encanta la muntanya, de manera que no m'estranya l'atracció que té sobre molta gent i la que exercia sobre Joan Pau II, que la visitava sovint quan era a Polònia i també a vegades d'incògnit quan ja era papa i els desplaçaments no resultaven tan fàcil. El papa actual és menys esportista, però Benet XVI també ha gaudit pels senderons de la Vall d'Aosta contemplant la proximitat dels Alps. Qui va ser portaveu de dos pontífecs, Joaquim Navarro Valls, ens ha referit com és un dia d'aquests, com era un dia d'aquests. El papa Ratzinger s'aixecava molt aviat per fer una llarga estona de pregària, a continuació celebrava la missa i després d'haver esmorzat interpretava Mozart al piano uns 10 minuts. La major part de la jornada escrivia, per exemple, el seu llibre sobre Jesús de Natzaret i al capvespre es lliurà un llarg passeig pels boscos que acompanyi amb el rest del rosari. Les circumstàncies són diferents per a cada estiuejant, però la majoria serà una ocasió de viure en família aquests dies, gaudint del descans i del cultiu d'aficions impossibles en altres moments de l'any. Sempre tenim en compte els gustos dels altres, no només els propis, i sent conscients que cal gaudir de cada moment, de cada petita situació que es presenti amb el cor agraït a Déu. Viure com a cristià no vol dir fer una vida al marge ni exigeix sacrificar les il·lusions lícites. Per contra, ha de portar a apreciar totes les coses bones que hi ha al món, a buscar la felicitat, a estar content, sabent, això sí, que només ho estarem si som conseqüents, si no estem interiorment dividits, sinó en pau amb Déu i amb el vell món que ell va crear. Adéu-siau.